Sí. Socorro! Que estan vius! Deixa'm anar!
Valentina, Valentina, deixa anar, deixa anar. Que no passa res, que només és gent. Que no cal que us, no, no cal que us poseu així fora, eh? Riu, eh? Valentina, què? Recupera la corda. Doneu-li, doneu-li, que si no li agafarà una taquistèria. Som-hi, Valentina. Que no passa res, que només és gent. Però que només... Que només són persones, home, que no faran res, que no mosseguen. Que no mosseguen, que... Que són gent. Amb això no hi comptava. Corre, corre, són gent. Són gent normal i corrents, estan aquí, alguns passant calor, Valentina, alguns... Valentina, salva la teva! Ah! Hola! Jo sóc la Valentina, Valentina Mentider. I vosaltres? Ah, molt de gust! Estem de viatge, sabeu? Espereu, espereu un moment, que m'agradaria veure-us una mica millor. Que éreu bona gent, sí. Els meus companys, veureu, és que són una mica tímids. Són vergonyosos, perquè són diferents, sabeu? Són rarots, però quan t'agafen confiança són molt bona gent i els podeu demanar qualsevol cosa. Clar, demanar qualsevol cosa. Espereu, espereu. Espereu un moment, que ara us les presentaré. Mentider, sortiu, que aquí hi ha una gent molt maca que potser ens poden donar un cop de mà. Mireu, us presento a l'Estela Mentider! Ai, ai, gràcies! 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 Moltes gràcies! Ai. Ella, a ella li podeu demanar qualsevol cosa relacionada amb les estrelles! Bé, qualsevol cosa no, eh? Que jo solament sé on estan i no puc canviar-les ni aconseguir-les per ningú! Molt bé! Ai, ara us però això sí, les estrelles són tan boniques! Tu les mires, elles te miren, i en aquell moment, uah, al·lucines... Estela! Estela, ara no pots explicar tot això perquè hem de presentar a la Gioconda Mentider! Tachan! Gio pels amics, tachan! Ella us pot construir qualsevol mecanisme o us el pot arreglar? Valentina, què? Qualsevol mecanisme? Sí. Home, amb les eines adequades i una miqueta de temps, potser sí que seria capaç. I tant que sí. I ja només falta un tripulant, el capità de la nostra nau, en Guim Mentider! En Guim Mentider! No, no, no. No. Mestre, vol fer favor de sortir? No veu que ens està fent quedar fatal? On està la teva educació, eh? Ara, Sechan! És mi coste, però és màgic. Ho veu com n'era tan difícil, eh? No és una qüestió de dificultat. És una qüestió de si és adequat o no. I ara mateix tenim uns problemes gravíssims. I vosaltres aquí perdent el temps xerrant amb aquesta gent. No, però perquè ens volien ajudar. Sí, ja, però el bolero... Ah! No vola! No! I avui ja ni tan sols camina! Ai, va fer la depre, tu! Quin desastre! Ja em diran! Hem vingut fins aquí i no camina! Ho veus? Au, Mica, va! Va, va, va! No, no, no us ho agafeu així! És un lloc molt bonic i per força trobarem alguna cosa a fer, ja ho veureu! Què? Tinc la solució! Què? Doncs que li falta força! Força? Heu dit que li falta cavalls! Cavalls? Qui diu cavalls diu burros, ases, someres... Ja, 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 ja. Molt bé. Cavalls, rucs, ases, someres... Però el guaire, vull dir, ja no és una zona... A veure, aquí tenen John Deere, no tenen rucs, ases, someres. Ja, ja. Van amb John Deere i el metro l'estan construint ja. Ja, ja, però miri, miri, mestre. Tenen aeroport. Ho sé, tenen aeroport, però miri, miri. Què? Posi una mica d'imaginació. Posi imaginació. Cavall, a fer com si... A fer com si? Com si fossin cavalls, someres, ases... Ah, però no sé si estaran preparats o si preparats. Això és molt fàcil, ho podem comprovar. Va, aviam, qui sap, qui sap? Alça els braços. A veure, qui sap, alça els braços. Molt bé. Qui sap, saltar amb els peus junts. Ho ha xupat. Ah, bé, bé, bé. Qui sap, tocar-se el nas. Xupat. Amb la punta del dit. Xupat, xupat. Amb la punta del dit gros. Xupat! Amb la punta del dit gros del peu. Xupat! No hi diu que hagi de ser el teu peu, potser quan l'altre peu que tinguis més a prop. Xupat, xupat, xupat! Qui sap,
fer pessigolles en el costat. Jo! Qui sap, qui sap, cridar ben fort. Qui sap, qui sap, fer grups de dos. Parelles. Qui sap, qui sap, fer grups de quatre. Dos i dos. Dos parelles. Quatre, tres, quatre, cinc. Bé, bé, bé. Qui sap, qui sap, fer grups de vuit. De vuit, sap, de vuit, sap. Quatre i quatre deuen fer vuit, no? Claro, mira, tira. Xupa! Qui sap fer grups de 16. Fem-ho, fem-ho. Home, s'ha de saber. És que des de metre i mig content. Mira, aquí tenim un altre grup de 16, perquè tens un grup de 16. Vale, per tant, mira. Allà tens uns minis. Molt bé, doncs ara aquests grups... Tothom cap allà. Si sortim volant, apartar-s'ho. Perfecte, doncs, Gio, preparada. Estela, preparada. Valentina, preparada. Guim, preparat. Molt bé, cuerdistes, esteu preparats. Un moment, Gio. A sobre que ens ajudes i estan de festa major. Aquí els tractes de cuerdistes, és clar. Estan de festa major, posant a fer quadra. No m'heu entès. Doncs som-hi. Què ha passat? Jo ara estava pensant, Gio, aquestes nens i nenes han fet una mica d'escalfament. Què vols, que se'ns lesionin o algo? Allí, és veritat, no hi havia pensat en l'escalfament, és una emoció. I ara, ens posem les mans aquí a la cintura i fem... Toma, toma, toma. Però a veure, què escalfen per estirar la corda? No ho dic res, estirem ben fort! Som-hi! Molt bé, ara sí que molt bé. Es pasada de llevar un extintor. Porque ya fue. ¡Ah! Ya fue. ¡Ah! ¡Que no! ¡Que no!
ja està. Doncs mira! Mira, encara surt! No! Escolta una mica lentament. Aparteu les criatures! Mujeres y niños primero! Doncs ja està, ja va. Valentina! Valentina, que no hi ha por! Vale, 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 no t'oblides d'una cosa, que sóc mentider i un mentider sempre paga. Ah, sí, això és veritat. Sóc un mentider sempre paga. És veritat. Crec que hi ha hagut una confusió. Els mentiders. Que pagui. Els mentiders. Viatgem sempre sense diners. Però quan algú ens dona un cop de mà, trobem la manera de tornar-li el favor. Ah, és veritat. Seieu, seieu a terra. Seieu a terra. Reunió! Reunió! Jo crec que els hauríem dit un pastís. O els podries fer un passatge com has fet una cosa. O cantar una cançó. O explicar una història. Una història. Una història. Sí. Ah, està bé. Us explicaré una història. Molt bé. Us explicaré l'única història que els he explicat de la bona. La meva, de com em vaig convertir en una mentidera. Molt bé. Alice, mira, no mogui por. Mentides! Preparades! Doncs us explicaré com em vaig convertir en una mentidera de ben petita, mentre tots els nens i nenes jugaven amb les seves joguines. Jo jugava amb les eines del meu pare, que era roja. Hola, Montalí, que se me ha quedado la vida.
A veure, Estela, no, no el reguis tampoc. No, és... Potser no ha aguantat mai un mapa astral. Estira. Ai. Pots girar-lo? Un altre cop. Uah! Sí. Acetòmina per buscar un quilòmetre de l'ho poden. Vas, Cristina. Has tingut una vista? Sí, sí, hem tingut vista de l'Índia. Bueno, la cosa està clara. Ja sé tot el que ha passat. Què ha passat? Doncs bé, que el vent no s'ha desviat. El vent? Sí, no l'heu vist, no l'heu entès. No l'heu entès res. No l'heu entès res. La mapa indica clarament que Saturn no està de... Ai, què? Ai, per favor, és que quan és tan científica i encertant, costa ho explicar per la plebe. No pateixis que l'heu entès clarament, que veus que tu de les ciències són el que ho fan. No m'ho entès. Ja està el què? Hem fet el ridícul, això és l'únic que està. Hem fet el ridícul i de passar els dies hem fet ells. Moltes gràcies per plantar-vos aquest ridícul. Un fort aplaudiment, un fort aplaudiment per no haver-se queixat. Perquè ja m'explicaràs, això no ha sigut ciència, que ha sigut res. Cadascú amb elegància, distància... Els de l'ombra, un per cada quatre. No que s'haguessin sempre aquí. Molt bé, l'inflem, però no el lliguem. I no el sàpiga inflar, que li deixi algú, que li infli, però sobretot que no el lligui. Que no sé què passa, que els vegi lloc i dalt. Que els vegi lloc i dalt. Aviam, els alcem, els alcem. Molt bé, molt bé. I ara, cadascú s'ha de mirar el seu dipòsit d'aire. I s'ha de concentrar molt perquè el dipòsit d'aire torni. Quan jo compti fins a 3, el deixarem anar. I aviam quanta gent li torna. Perquè el vent va on vol, no on vols tu, on vol ell. Preparats, preparades, amunt el dipòsit d'aire, a la de una, a la de dues, el deixem anar i l'intentem agafar. A la de tres! El vent va on vol. Ja, ja, mestre. I perdoni que li digui, però ja sabia que això passaria. Per què saps que passaria? Perquè amb aquesta vida tot és qüestió de saber lligar i vostè està una mica més entrenat. Jo? Bé, jo tampoc en sabia gaire. Què vol dir això? Mireu, us demostraré que l'aire, el vent, sí que se'l pot espetejar. I per això tinc a les meves dones ajudats favorites, la Valentina i la Gio, que porten un tipòsit d'aire. Que no toquin a guerra. Mans amunt! Mans amunt! Som-hi! Que no toquin a guerra!
així. El vent decidit ens ha portat d'una forma superfàcil. Qui és? EO. A veure... EO! Ja veureu com amb el dipòsit ple tot funciona molt millor, eh? Ah, un moment! Sí.
Tinc la solució! El dipòsit! El dipòsit ple, naturalment. És un tema de combustible. Veureu, aquest vehicle tan especial, el Bolero, no funciona amb gasolina. Funciona amb somnis. Concretament, amb els meus somnis. Però he de reconèixer que darrerament... Darrerament no tinc tants somnis com abans. No tinc gent. Ui, mestre! A veure si haurà agafat aquella malaltia que només agafa la gent gran. Una malaltia que treu els somnis? Sí, sí. Com es diu? Hipoteca! No crec que sigui hipoteca. Hipotequitis. El que he de fer és convertir l'engrapa-somnis en universal, que pugui funcionar amb els somnis de tothom, perquè ells són joves i segur que tenen molts somnis. Ensenyeu-los a somiar, que vaig a fer un dels meus invents. Sí, un recollidor de somnis. Un recollidor de somnis. Universal. A veure, un moment, una cosa. Vosaltres sabeu somiar? Espera, sabeu somiar o no? Però, un moment, però no s'hi val somiar a la nit quan un se'n va a dormir, No. Es tracta de somiar despert. I això es fa en tres passos molt senzills. És molt senzill. El primer que heu de fer és cara de babau. Aquella cara que fem quan ens enamorem per primera vegada. O quan veiem alguna cosa de menjar que ens agrada. Sí. Pastís de xocolata. O aquella joguina que ens agrada tant. Sí, orellines. I el segon pas, fer moure la imaginació. Un moment, que ens en saltem un. Hem de fer un sospir ben gran. Així. Ai! Però també pot ser un sospir molt profund. Oh! A veure, que no... A veure, una, dos i tres. Oh! No per ser l'últim menys important, no. Hem de fer girar la nostra imaginació. A veure, tots, feu girar la vostra imaginació i hem de treure un somni cap a fora, Jo de gran vull ser petita. I jo de gran vull ser maixaneta. Jo de gran vull ser... Ja el dic. Mireu. Vulgui ser un bon mentider. No pot dir mentides, qui vulgui ser un bon mentider, que expliqui un bon somni ara mateix. Jo de gran em vull casar amb un mentider. Qui vulgui ser un bon mentider, no pot dir mentides, qui vulgui ser un bon mentider, que expliqui un bon somni ara mateix, que el Bolero voli! Sí! Qui vulgui ser un bon mentider, que expliqui un bon somni ara mateix. Què voleu ser quan sigueu grans? Què vol ser? Una rata? Una rata! És una opció. Qui vulgui ser un bon mentider, que expliqui un bon somni ara mateix. Què vol ser quan siguis gran? No saps què vol ser quan siguis gran? Saps què agafar? Sempre pots dir que el Bolero voli. Que és un bon com... Ah, que el Bolero voli. És molt comodí. Que expliqui un bon somni ara mateix. Què vol ser? Dinosaure! Dinosaure! Quines coses més xules que voleu ser aquí al baile, eh? Ningú vol treballar, tothom vol ser animals, està molt bé. Farem una cosa. Sí. Com va el dipòsit? Està mig genial. Doncs et faré el recollidor inalàmbric. Inalàmbric! I així tu pots anar recollint. Ara nosaltres anem tirant i quan anem a volar sobretot puja. Uau, serà espectacular. Però ells què han de fer? Han de venir amb nosaltres? Home, clar, que han de venir amb nosaltres. Si ens quedem sense somnis no volarem pas. Ah, doncs haurem d'aixecar el cul d'aquesta cadira que heu agafat i començar a caminar. Vinga, som-hi! Ai, que vagin dient somnis. Aneu pensant els vostres somnis, que els hem d'anar recollint, que si no el vehicle no volarà. Valentina, i si algú no sap que somia, que somia que el Bolero voli. Exacte. Si algú no sap, que sempre pot dir que el Bolero voli. I és un somni que serveix per a tots. Ella! Estela preparada. Gio preparada. Impreparada. Qui vulgui ser un bon mentider, no pot dir mentides. Qui vulgui ser un bon mentider, que expliqui un bon somni ara mateix. Tu pots dir
pots somiar ara mateix. Una veterinària, clar, tants animals, tindràs molta feina. Tindràs molta feina. Haurà de saber... Qui m'imagines, no m'imagines, qui és, qui vulguis ser. Un pot que et pugui, que expliqui un pot somiar ara mateix. A veure, tu que et fes, és maco. Un valentiner, no pot inventires, no pot inventires, qui vulgui ser. Un valentiner, que expliqui un pot somiar ara mateix. Que no és l'explosió, és la dipòsit ple. Es veu que és una alarma de dipòsit ple, per això ens ha de... És que és per poder seguir l'història. No, ja, és la meva història. Era més o menys així, com ells i elles, d'aquesta manera. El cas és que quan jo era molt petit, tenia molt son. Es pot saber per què plores a la meva història? No, jo somiava coses que estaven bé, somiava que seria futbolista, somiava que aniria a la lluna, somiava que volaria d'un vehicle increïble, somiava tantes coses que la gent del poble em deien somiatruita. Què fas? Prepara la truita que acaba de demanar. No he demanat una truita, he dit que em deien somiatruites. El cas és que un dia va venir el meu pare i em va dir... Quim! Ara què? Soy tu padre! El cas és que va venir i em va dir... Digues, va. Fill meu! Si tota l'energia que poses en somiar la concentressis en un somni sol, sí, segur que es faria realitat, xifot! El meu pare tenia raó. Havia de decidir quin era el somni. I vaig decidir que el meu somni era volant un vehicle com aquest. Volare! Volare! I li vaig explicar a tothom. Ja tinc un sol somni, volaré en un vehicle com aquest. I sabeu què em van dir? Mentiré! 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 Això em van dir. I em vaig oblidar de somiar. Em vaig estar molt temps sense somiar res. Fins que un dia, mirant el diari, la secció d'anuncis, vaig veure un anunci que posava "Busca mentider per a tripulació". I aquí estic, el bolero, que avui no vola ni amb tots els vostres somnis. Ni amb la vostra força. Ni tampoc amb el ben a favor. I ara us estareu preguntant què hi faig jo amb ells, oi? Doncs això és molt fàcil, mireu. Jo tinc una virtut, només una. Que puc veure les coses al revés que la resta de la gent. El que pels altres és mentida, per mi és veritat. Són idees boges, projectes plens d'imaginació que encara no s'han fet realitat, però que algun dia ho faran, com la bogeria d'aquests tres. Aconseguir que el bolero voli! I jo sé que un dia ho aconseguirà, però de tant en tant es desanimen i llavors jo els he d'ajudar. I crec que avui estan molt desanimats i vosaltres m'haureu d'ajudar a animar-nos. Ja ho veureu. És molt fàcil. Farem totes les coses que ells ens han dit a la vegada. La força, el vent, els somnis. I quan jo compti tres, ens ajupirem tots molt avall. Molt avall, molt avall, molt avall. Ben ajupidets, tots ben ajupidets. Així des d'aquí dalt semblarà que ens hem enlairat una mica i ells no perdran la il·lusió. Que al final és el més important de tot. M'ajudareu? Segur? Ben fort, m'ajudareu? Mentiders! Tinc la solució! Tu? Sí, jo. Mireu, la força, el vent, els somnis, ho hem fet tot per separat i ho hem de provar a la vegada. A la vegada! Podria funcionar! Sí!
perfecte. Jo necessitaré que de tant en tant vagi tirant un somni tipus que el bolero voli. Sí, sí, seria un bon somni. I jo que cridin al vent. Jo hauria de buscar algun consum per la persona. Doncs vinga, tria un consum. Nosaltres farem que el bolero... Que el bolero voli, que el bolero voli. Eh, oh, eh, oh, que el bolero voli, que el bolero voli. No posis la cara a la voluntària per força, que m'he de situar. Home, perquè jo si volem, no aixeco contra aquí. Quan veguis que el bolero comença, volant tu soltes, eh? No vostès que vinguis volant allí nosaltres, eh? No volem arrossegar ningú. Perfecte. Vinga, va, tots les mans amunt, estan preparades. Molt bé. Tots les mans amunt. Oh, ai, Giro! Aquesta velocitat de crucero. Forçuda, estàs preparada? A veure, eh? Giro, preparada! Estela, preparada? Giro, preparada! Giro, preparat? Jo, preparat, no cal. Esteu tots preparats? Mans amunt! Eh! Oh! Eh! Oh! Que el bolero voli! Que el bolero voli! Oh! Eh! Oh! Que el bolero voli! Que el bolero voli! A la de una, a la de dues i a la de tres, que això que t'ha de ser. Ei! Estop, estop! Ens hem enlairat! Ens hem enlairat clarament! Ho heu vist? Ho heu sentit? Una miqueta! Però jo no estic preparat per enlairar-me! Ah, no? No, no, he fet la maleta! He d'anar a fer la maleta! Doncs vas, això ja ha sigut volat! Hem d'enlairar i de fer la maleta! Jo no vull anar! Cuidar al Brasil, hi ha cavalls de... Doncs jo aniré a fora a veure unes altres estrelles. Doncs jo aniré a Superman. Jo aniré a Rosselló. Tu, vaya un blanc. Joli. Heu vist com el més important al final és mantenir la il·lusió? Que això és molt fàcil, eh? Fàcilet i anar fent. No pots fallar mai. Bé, això i posar una anuncia al diari i buscar-me diners. Vinga, nois! Va, que estàs! Us enviarem una postal, moltes gràcies per tot. A veure, aparteu-se del bolero, si no sortim a volar. A una distància prudencial, tothom. A una distància prudencial. Ràpid, ràpid, ràpid. A veure, cadascú a les seves posicions. A les seves posicions. Vinga, va! Som-hi! Vinga. Cadascú al seu lloc, cadascú al seu lloc. Sí. Adéu-siau, amics, fins que el camí ens torni a reunir. Allà on ens portin les estrelles. I la força. Dels somnis. Adéu, gràcies. Adéu. Vinga, va, camí. Un moment. Però no us penseu que m'he oblidat, que us dec un favor, eh? Us tornaré els vostres somnis, però agafeu-los al vol, perquè si no els somnis de vegades exploden o fins i tot s'evaporen. Adéu-siau! Som-hi! Tothom preparat? Preparat! Telèfon, telèfon. A veure, els somnis, els hem de tornar als somnis, dius? Sí! Som-hi, doncs! Eh! Oh! Adéu-siau! Agafeu els vostres somnis!